Aquesta transició des d'una cultura de guerra a una cultura pau, d'una economia de guerra a una economia de desenvolupament global, només es pot fer si hi ha aquesta transició personal. Estem sempre acostumbrats a ser espectadors i a veure què ens diuen i a veure què hem de fer. Si nosaltres no tenim el propi convenciment de que té que produir-se aquesta transició personal i que nosaltres tenim que dir ja n'hi ha prou d'estar silenciosos, ja estem cansats d'estar veient el que passa en vez d'intervenir. Jo crec que aquesta mobilització, motivada ara encara més per la crisi, pot ser el desencadenant d'aquesta acció i d'aquesta transició que podria ser amb aquest començament tan difícil i turbulent del segle XXI, podria ser potser el començament d'una nova època.